Educació vol consensuar amb els sindicats de docents les mesures que ha de prendre la Conselleria per pal·liar els efectes del sobrecost de l'habitatge a les Pitiüses. És per això que demà en reuneix a Eivissa la primera mesa d'insularitat. A més, el conseller del RAM, Antoni Vera, traslladarà la setmana que ve a la ministra d'Educació, Pilar Alegria, la necessitat d'incrementar el plus de residència a l'arxipèlag. Carme Moreno. Vera farà arribar aquesta demanda a la propera conferència sectorial d'educació. El conseller, a més, també ha lamentat que fins al passat mes de novembre no es varen poder cobrir totes les places de docents a Eivissa i Formentera i espera que el proper curs escolar no es torni a repetir aquesta situació. Una de les darreres propostes que s'ha posat sobre la taula és l'ajut de 400 euros al mes perquè els docents i els professionals sanitaris puguin allotjar-se a hotels. És una proposta del grup parlamentari popular i que alguns sindicats com UGT veuen insuficient. El secretari de l'Ensenyament Públic a UGT, Tino Dàvia, diu que també s'han de detectar les places de difícil cobertura de Menorca. Solventar els problemes de les places de difícil cobertura a Eivissa i a Formentera. Nosaltres hem dit que s'ha de fer extensible a Menorca, que també comença a donar problemes, i que ha de ser un pla global que no contempli només aquestes ajudes de 400 euros, que han remarcat que no han passat per mesa sectorial, és a dir, que aquesta quantia ens hagués agradat saber-la a una mesa sectorial i no en tenir-nos per la premsa.